calor. Molt bona nit, amics i amigues. Benvinguts al programa més ardent de la costa est, a Calor Calor, on si a vostès els agradaria escoltar les veus més càlides que tenim en la comunitat valenciana i veure els cossos més fogosos, estan de sort perquè ara mateix el nostre escenari s'omplirà dels xics i les xiques que han vingut a desfilar a Calor Calor. Comencem en la primera localitat d'esta nit, Castalla, i ells són Alba i Manuel. Benvinguts! Primera parella d'esta nit que obtén els títols de Mr. Calor 99 i Miss Calor 99. I d'ací a un momentet podrem veure-los com desfilen de l'escenari del nostre programa d'este concurs quasi sense roba. Continuem en la segona parella, Beatriz i Manuel, que han vingut en representació de la localitat de Xilxes. Dins d'un momentet, jo no me puc creure, però a veure com es trauran la roba d'eixos cossos tan magnífics que tenen esta parella. Continuem en la tercera localitat, que els seus representants ja estan baixant per eixes escales del Calor Calor, Ana i José. I per últim donarem la benvinguda als representants de Montcada, última localitat d'esta nit. Ells són Maria José i Edgar. Obtenen eixos títols Mr. Calor 99 per a ell i per a ella, Maria José, Miss Calor 99. També podrem observar d'ací a uns minuts com desfilen l'escenari, pues quasi sense tindre res de res, roben el seu cos. Molt bé, quatre parelles que coneixerem moltes més coses d'ells, pues així a uns minuts en Calor Calor, perquè ara el que toca és saber si els somriurà la fortuna, si tindran sort esta nit i les vostres localitats, saber moltíssimes coses, sempre gràcies de la mà de la nostra companya Adela Ferrer. A l'Àries pertany Castalla. Els seus fills són decidits i allò que es passa pel cap ho posen a l'acció a cop calent. I si la fortuna somriu als atrevits, a d'ells es farà rialles, ja que amb el pas ben lleuger guanyaran allò que valen. Després vindran des de Xilxes, un poble del cranc. Destaquen per la imaginació i amb inventiva ens divertiran a tots. Atenció als somriures de les xiques. Els llavis tenen lluents i les dents com de mareperles. Seguiran els fariners de Polop, del signe de la Verge, perfeccionistes, enginyosos, meticulosos, nerviosets i molt vius. Tenen l'especialitat de ser mimètics, és a dir, que quan imiten un cantant estareu veient l'original. I per últim, els de Montcada, que són Gemini, un signe de lleugers moviments de braços i cames. Si de ventall parlem, més val una moncadina remangada i sense calces que 200 senyoretes d'eixes que es pinten les galtes. En el nostre concurs tenim tres modalitats. La modalitat de cançó, la dels models masculins, és a dir, Mr. Calor, i la dels models femenines valencianes, és Miss Calor 99. Començarem en la modalitat de cançó i escoltarem i recordarem a tot un Antonio Flores en l'escenari del nostre programa, perquè ell representa a Castalla, la primera localitat, i li diuen José Antonio. Benvingut. No sé por qué tu llegada al mundo fue así. Te costó salir, olé. No sé por qué
me sentí el hombre más feliz. Ya estabas aquí, pude entender que eras un pedazo de mi ser, tan igual a mí. Y no olvidaré aquel olor a vida en tu piel. Nada más nacer, el sol te doró la piel para que morena fuera. De una palma nació yo, el canto de una sirena. No sé por qué, dos estrellas bajaron para alisar tu pelo. Ole, lloré, ole. Y no sé por qué, dos cometas se convirtieron en tus ojos negros. Ole, ole. Tan bonita, tan morena, tan gitana como era, la flor que siempre quise en mi jardín. La flor que siempre quise en mi jardín. No sé por qué tu llegada al mundo fue así. Te costó salir, olé. Y no sé por qué me sentí el hombre más feliz. Ya estabas aquí, tan bonita, tan morena, tan gitana como era, la flor que siempre quise en mi jardín. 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 Fortíssims aplaudiments que sonen per al primer candidat al títol de la modalitat de cançó. Continuem en la saga de los Flores, és a dir, escoltarem ara mateix la cançó de la seva germana, Rosario. Representa a Chilce, segona localitat d'esta nit, i en l'escenari ara mateix, Jessica. Estoy aquí solita, pensando en ti, comiéndome la cabecita. No puedo más, me voy pa' afuera, a ver si el aire me quita la borrachera. Me matan, no lo puedo remediar, que no, yo sé que yo no estoy equivocada. ¿Será posible que no te enteras que soy la dueña ajena de tu hoguera? No tengas miedo, mi amor no quema. Bailemos en el centro de la tierra, la que yo daría lo que fuera. Ay, oscuritas allá, y si pudiera, ya buscaré ahí ese momento para decirte a la cara todo lo que yo siento. Estoy yo muy a gustito, pensando en lo bien que estamos calentitos. Nunca pensé que te diría que eres lo que me quita la vida. Mira que yo daría lo que fuera. Ay, oscuritas allá, y si pudiera, ya buscaré en ese momento para decirte a la cara todo lo que yo siento. Moltíssimes gràcies a la segona participant, perquè ara se n'anem a tornar a veure els futurs models masculins valencians del segle XXI en Calor Calor. 4 xics que opten a eixe títols. Els veurem a continuació en l'escenari de Calor Calor. Benvinguts. A little love and some respect so we can fly to our dreams. Realize what life means. Could be awesome reality.
lay down love and respect. Every nation on this musical vibration. All that we need, a little love and some respect. So we can fly to our realize. Comenzarà a desfilar el primer candidat a eixe títol. En esta samarreta que porta de color groc representa a Castalla y se anomena Francisco. When the going is hard and the road get rough, hear me now, you have to get a little tough. Don't you mind what the people say. Hear me now, there got to be a better day. Love is not a bad gun, love is not a boat. Loving comes to those who love the most. Hear me now, listen me star. Make up and tell you we know war, no war. All that we need, a little love and some respect, so we can fly to our dreams. La meua vida conjugal s'ha convertit en dormint amb el meu enemic. Cada vegada que sent els Mr. Calor, el meu marit es posa davant de la tele i no me'ls deixa veure. I és que el pobre diu que no vol que m'acostume a tanta cosa bona, que les comparacions són inevitables i després m'he de quedar amb el que tinc en casa. Life is life and we must read in the bar. Set me a one, set me a all. United we stand and divided we fall. All that we need, a little love and some respect, so we can fly to our dreams. Realize what life means with the awesome reality. If we lay down love and respect, love up your mother and your father and your brothers and your sisters, as I would say. All that we need, a little love and some respect, so we can fly to our dreams. Realize what life means with the awesome reality. If we lay down love and respect, unity for one, unity for all. Every nation, every day you got a bill to pay. Just free up your mind and take your time. Wisdom is better than silver and gold. Knowledge man gains as he goes old. Aplaudiments, per favor, pel primer candidat. Molt bé! Aixina que anem pas al segon d'esta nit en Calor Calor. S'anomena Manuel i ha vingut en representació de la localitat de Xilxes. Els faré una oferta que vostès no podran rebutjar. 30 minuts de música, 30 minuts d'humor, 30 minuts de cossos saborosos, 30 minuts de relax, sense quotes ni abonaments i sense codificar. Apunta't a les nits més ardents amb Calor Calor. Tercera localitat d'esta nit, Polop i el seu representant, José.
Exacte. Ja sé, comenci a recordar. Em torna la memòria. Estic en calor, envoltada de místers calor. Són la millor teràpia per a qualsevol mal. Participant número 4 i últim candidat a aquest títol, Mr. Calor 99. Li diuen Edgar i ha vingut a representar a la localitat de Montcada. Sí, és que, mare meua, els membres del jurat ho tindran superdifícil per a només triar un d'ells. Tornem novament a la modalitat de cançó. En este cas, vull recordar abans de res als nostres membres del jurat que a banda de puntuar i valorar la qualitat artística, la veu i moltes més coses en l'escenari del nostre concurs, tindrà que tindre en compte la fidelitat que mantinguen en l'intèrpret original. Recordarem ara mateix la veu solista del grup OPK, en este cas el representant de Polop i que li diuen Víctor. Pudiera demostrar lo que siento de verdad, promesas sin realizar. No me digas nunca más que es sencillo olvidar. No puedo, no sé mentir. Historias de amor, ojos que miran con ilusión, pasiones vividas entre los dos, imposibles de borrar. Historias de amor. Hoy me he vuelto a despertar
son tus besos o algo más. Te llevo dentro de mí. Na, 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 na. Tengo mucho que decir. Oigo voces sin razón. No sé vivir sin ti. Historias de amor, ojos que miran con ilusión, pasiones vividas entre los dos, imposibles de borrar. Historias de amor, ojos que miran con ilusión, pasiones vividas entre los dos, imposibles de borrar. Historias de amor. Moltíssimes gràcies, Víctor. Tota una història d'amor que sempre està present en el nostre programa i en les nostres vides. I continuem en el candidat, en la modalitat de cançó. Última localitat d'esta nit, Montcada. Recordarem autènticament la veu de Francisco, perquè ell està així, eixe gran valencià entre tots nosaltres. Però ve a emular la seva veu Alejandro. El trigo en el verano. No es por casualidad que tenga yo mi hogar junto al Mediterráneo, que sienta el corazón como una bendición que guardo en mis anhelos para colmar de amor, de fuego y de pasión a la mujer que quiero. Latino, tengo el calor de una copa de vino, mitad señor, mitad corre camino, como una estrella sigo mi destino. Un bohemio con la mirada de un loco risueño, algo poeta y forjador de sueños, un vagabundo solitario al sol. No es por casualidad que yo sienta el amor de forma diferente. No es por casualidad que viva la pasión apasionadamente, que no pueda guardar jamás fidelidad y de ello se deduce que tras de una pasión no es solo en el amor todo lo que seduce. Latino, tengo el calor de una copa de vino, mitad señor, mitad corre camino, como una estrella sigo mi destino. Bohemio, con la mirada de un loco risueño, algo poeta y forjador de sueños, un vagabundo solitario. Moltíssimes gràcies, solitàriament, res de res, perquè ja saben que nosaltres estem així tots els dies, de dilluns a divendres, més o menys a les 9:30 de la nit, en Calor Calor, on ara tornem a veure a les xiques, a les futurs models valencianes del segle XXI. Són, senyors i senyors, bueno, no es poden imaginar. Ahí estan les quatre. La dona que opta a aquest títol Miss Calor 99 representa la localitat de Castalla i s'anomena Alba.
segona candidata representa Xilxes i s'anomena Beatriz. Continuem en una altra dona que opta a aquest títol de guanyar-ho, per supost. Miss Calor 99. S'anomena Anna i representa la tercera localitat d'esta nit, Polop. Alba, Beatriz, Anna i Maria José, quatre xiques que opten a aquests títols. Continuem en l'últim.
Terror i pànic! Què els passa a les xiques de València? Per què totes van en biquini pel carrer? Per què totes tiren els seus pareos i es queden sense roba? Per què totes posen morreig? Per què totes es toquen els cabells? Tranquils, només és la influència positiva de les xiques preferides. Quatre magnífiques xiques, només una d'elles serà la guanyadora d'eixe títol Miss Calor 99, però a aquestes hores a mi sempre m'agrada estar al costat de tots els xics que han participat i també els cantants en la modalitat de cançó, perquè és el moment de que pugeu, vinga, quan vulgueu. Ah, que no voleu? Que sí, no? Clar que sí. I el que volem ja és saber qui serà el guanyador. Per això nosaltres arreplegarem els vots de tots els membres del jurat per a saber qui són els tres guanyadors. Vostès, si volen saber el que guanyaran ells i el número de telèfon per a vindre a participar, ahí ho tenen. Els guanyadors de Calor Calor passaran uns dies de vacances a les Illes Balears. Li agradaria fer este viatge? Només ha de telefonar per a participar en el nostre programa. Busquem els models de passarel·la del segle XXI i els millors cantants i imitadors de la Comunitat Valenciana. Clar que ens agradaria disfrutar d'eixe viatge, però ho faran els nostres guanyadors d'esta nit gràcies al sobre que ens porta ara mateix Carmen. Moltíssimes gràcies, Carinyet, perquè descobriren ara mateix qui és el guanyador en la modalitat de cançó. Ui, quina alegria! Senyors i senyors, Polop, la localitat guanyadora, i el Víctor Manuel en la cançó de OBK. Li recordarem en eixa bonica cançó Història d'amor. Hola! Ojos que miran con ilusión, pasiones vividas entre los dos, imposible de borrar. Res és impossible en la vida i més encara guanyar com tu acabes de fer. I també la dona més bonica, l'home, més bonic d'esta nit, és a dir, el Mr. Calor 99. Se'n va cap a Xilxes i és Manuel! En eixe costa un fogós, clar que sí, eixa carita tan bonica que té. Miren-la vostè. Passing down the freeway in the hot, hot sun. Suddenly green blue lights, flashes from behind. Long voice booming, please stop into the line. Better be what's going. I l'únic que ens queda és conèixer és la guanyadora d'eixe títol Miss Calor 99, que esta nit se'n va. La guanyadora és Maria José de Montcada, ha representat a eixa localitat en eixe biquini de color verd. La recordarem ara mateix, ahí la tenen. Days when the rains came. I a tots vosaltres també. I per a mi és un plaer i honor trobar-me tots els dies amb vostès. Ja saben, demà, després demà, està les portes obertes de la seua casa, la televisió valenciana, i una servidora els espera, sí, en Calor Calor. Gràcies, fins demà, adeu!